viviendo acá en Banes, Inglaterra, en 1280 y morir en 1349 a Múnich. Es creu que la seva mort va ser acusada per la Pesta Negra. Aquest, sent encara de sobre de Duns Escoto a la Universitat d'Oxford, ja va fer parlar molt amb els seus textos. Dokan es va arribar a dir que va ser el nominalista més gran que havia viscut fins a l'època. Convé aclarir que el nominalisme condueix directament cap al solipsisme. Solipsisme, teoria que afirma per una banda que la realitat externa només és comprensible a través del jo, ja que aquest és l'única realitat tangible, i, per una altra banda, que és impossible conèixer la realitat objectiva, si és que aquesta existeix. També se'l coneix com el venerable inceptor per dues raons. La primera, perquè només va tenir el títol de batxillerat, i la segona, perquè mai va exercir magisteri, tot i que complia els requisits i tenia les condicions per a fer-ho. Els seus oponents serien els escolàstics, seguidors de Tomàs d'Aquino, que d'entre ells va sortir l'acusació de que Guillem d'Ockham ensenyava heretgies. Heretgies, concepte que entra en conflicte amb el dogma establert dins d'un sistema de creences, el qual passa normalment dins d'una mateixa religió. Per una altra banda, Ockham es va involucrar en la querella sobre la pobresa de Crist i els apòstols, que enfrontava a franciscans i tomistes, que comptaven amb el suport del papa. Aquest conflicte el va recollir en el nom de la Rosa. L'any 1324, el papa Joan XXIV el va fer comparèixer a la seva cort de Vinyó i va condemnar com herètiques moltes de les seves doctrines. En conseqüència, Guillem va fugir en companyia del general de l'ordre i sota la protecció de Lluís de Baviera, primer a Pisa i més endavant a Múnich. Fins uns anys abans de morir, va mantenir conflicte amb els papes posteriors, tot i que es creu que va intentar reconciliar-se amb el papa Clement IV. En el transcurs de la seva vida poden dividir les seves obres en dos grups, les obres polèmiques i les obres purament especulatives, en les quals tenen major importància per a aquest ordre les de lògica, la filosofia de la naturalesa i teologia. Guillem d'Ockham va popularitzar el principi de parsimoni, o també conegut com a navalla d'Ockham, on es sosté que en igualtat de condicions, l'explicació més senzilla normalment també pot ser la correcta. En aquesta expressió es designa el principi metodològic d'exigència de la simplicitat, elaborat per ell mateix durant el segle XIV, segons el qual diu que no han de multiplicar-se els ens sense cap tipus de necessitat. A més, es coneix també com a principi de l'economia del pensament. No obstant això, no solament és un principi metodològic, com he dit abans, sinó que a més té característiques tant nociològiques com ontològiques. Nociològiques, sinònim de la teoria del coneixement, és la reflexió filosòfica sobre la possibilitat, origen, naturalesa, justificació i límits del seu coneixement. El seu equivalent referit al coneixement científic és l'epistemologia. La denominació de navalla d'Ockham va aparèixer en el segle XVI, i s'afegia que mitjançant aquesta navalla, Ockham afectava les barbes d'en Plató, ja que de la seva aplicació s'obtenia una notable simplicitat ontològica, per contraposició a l'ontologia platònica que omplia la seva ontologia d'entitats. Des d'una altra perspectiva ontològica, doncs, l'aplicació d'aquest principi va permetre a Ockham eliminar moltes entitats, a les quals va declarar com a innecessàries. D'aquesta manera, ell es va enfrontar a moltes tesis substantivades per l'escolàstica. Especialment, va rebutjar l'existència de les espècies sensibles i intel·ligibles, com a intermediàries en el procés del coneixement. I va rebutjar també el principi d'individualització, en el qual va qualificar d'especulació buida i sense necessitats. Mentre que el principi de simplicitat també és conegut com a principi d'economia, defensa que el millor ordre és el realitzat, el màxim resultat amb un mínim esforç. D'aquí s'infereix la tesi epistemològica, segons la qual, de dues teories rivals amb el mateix poder explicatiu, la millor normalment serà la més simple, ja que és més fàcil tant refutar-la com, per una altra banda, contrastar-la. Tant en Leibniz com en Kant varen insistir en aquesta preferència per la simplicitat. En l'obra de la crítica per la raó pura, en Kant
subratlla la importància d'aquest principi en el context de l'ús regulador de les idees. El principi també va ser altament valorat pels empiriocriticistes Mach i Avenarius, els qui el van adoptar sota el principi d'economia de pensament. També, com a darrera explicació, l'actual filosofia de la ciència ho segueix valorant amb la formulació de les teories. Filosofia de la ciència és la branca de la filosofia que du a terme una reflexió o interpretació segons l'ordre sobre la ciència i els seus resultats, prenent com a objecte d'estudi propi problemes filosòfics que la ciència planteja. En la disputa dels universals, Guillem de Com sostindrà que els universals són producte de l'abstracció per part de la ment humana i, per tant, no poden existir fora d'ella. Per ell, el concepte universal no és una substància, sinó una intenció de l'ànima. La teoria nominalista s'allunya del dret natural. Segons aquesta, com que no es pot confirmar l'essència d'un ésser ni la d'un humà, és impossible de prendre drets d'ella. Filòsofs com Thomas Hobbes i John Locke seran herederes ideològics del nominalisme d'Occam. Ells concebran el que és social, com a una cosa externa a l'individu. L'individualisme radical va arribar a la seva màxima expressió política en Margaret Thatcher, quan va afirmar que no existeix tal cosa com la societat, hi ha individus, homes i dones, i hi ha famílies. Cap govern pot fer res si no s'atreveix de la gent, i la gent primer ha de cuidar de si mateixa. En conclusió, el nostre grup tots estem en contra de la teoria de la navalla formulada per Guillem d'Occam, ja que no sempre la resposta correcta és la més senzilla. Això és fàcil de justificar amb un exemple històric. Quina d'aquestes hipòtesis traeria Guillem d'Occam i quina és la correcta? En primer lloc, la Terra té més anys dels que la Bíblia diu, a causa del fet que s'han trobat fòssils més antics que l'edat establerta per la Bíblia. I en segon lloc, Déu va crear un planeta jove en l'aparença d'un món antic, crear muntanyes erosionades o fòssils que semblin més antics del que són. En aquest cas, Occam triaria la segona opció, perquè és la més senzilla i és més fàcil d'explicar. No obstant, això no significa que aquesta sigui la resposta correcta, ja que no té cap base científica que la recolzi. En canvi, la primera opció sí que ha estat analitzada i afirmada per la ciència. A més, vivim en un món tan complex que és difícil que la resposta correcta sigui la més senzilla. Això es deu a la quantitat de variables que poden afectar el problema en qüestió. Per aquesta raó, hi ha problemes que requereixen una gran anàlisi abans de ser resolts.